Els contagis de Covid-19 a Terrassa, com a la resta del país, han augmentat de forma exponencial. Tant és així que el risc de rebrot a la ciutat ha passat en una setmana de 170 a 1.252, un nivell rècord des de l'inici de la pandèmia i que supera de llarg el que vam tenir durant l'onada de la tardor. Per fer-nos una idea, en els darrers 7 dies s'han comptabilitzat gairebé 1.000 contagis nous a Terrassa, quan fa un mes, en aquest període, en sumàvem un centenar. Tot plegat també es comença a traslladar als hospitals que fins fa ben poc tenien els nivells més baixos de pacients de Covid-19. El Consorci Sanitari de Terrassa en una setmana ha passat de tenir 4 pacients ingressats a planta a tenir-ne 23, 2 segueixen a la UCI. Però al Departament de Salut també li preocupa no saturar l'atenció primària i per això ha actualitzat el protocol d'atenció sanitària. Els contactes estrets asimptomàtics d'un cas positiu no han d'anar al CAP perquè no es testaran de forma sistemàtica. Hauran de fer el preceptiu aïllament 10 dies i rebran un SMS amb un enllaç al web contactacovid.cat per tramitar la baixa laboral si cal. Salut reitera la importància del compliment de les actuals mesures de control epidemiològic, especialment en l'ús de les mascaretes i en trobades fora del grup bombolla.